La sèrie ZR0709 Juliols 2 és un equip completament automàtic d'eliminació de ferro en pols electromagnètic en funcions completes i alt grau d'automatització. Tot el conjunt del sistema està integrat i només l'usuari està equipat amb equips d'alimentació d'elevació per realitzar treballs completament automàtics. La nostra empresa pot proporcionar un sistema d'alimentació, i l'efecte d'eliminació del ferro i l'estabilitat de l'índex són millors que el mode d'operació manual únic.